la figura femenina a través d'Ausiàs Marc i la seva poesia. Ausiàs Marc va ser un dels autors més importants del segle d'or. Va estar casat 2 vegades i va tindre 5 fills il·legítims. Va formar part de la poesia medieval, però superà la poesia dels trobadors. Ell deia: "Jo sóc el més gran dels amadors". La seva temàtica és especialment amorosa. Amb una sinceritat inèdita veu les 2 parts de les coses, bones i males. Això provoca una angoixa que manifesta a través de la mort, els dubtes sobre Déu i el desengany. També té altres temes, com Cants d'amor, que explica la lluita entre l'amor espiritual i carnal. Cants morals, explica la necessitat de viure cristianament. Cants de mort, es lamenta per la mort de la seva dona. Cant espiritual, demana ajuda divina. I poesia circumstancial, on té temes diversos. En realitat, per amar, l'amor és perfecte en ell mateix, però no és possible a causa de la imperfecció humana. Va deixar enrere l'occità i utilitzar el valencià. Canvia les tècniques trobadoresques per donar a conèixer la vida real mitjançant personatges marginals. Les dones. Té una nova visió de les dones. Ens presenta una dona de carn i ossos amb virtuts i defectes. S'allunyà dels models provençals, els italians i la misogínia. Les descripcions psicològiques substitueixen les exageracions de la bellesa. En algunes de les seues obres expressa el desengany que ha sofrit per alguna de les seues estimades. Mostra una aparença misògina. Què m'ha calgut contemplar en amor he de sentir sos amagats secrets? De molts treballs, quins comptes me són fets? Vanament he despesa ma dolor. Tot lo meu seny, franc àrbitre, l'edat, lo meu joventut, servit ell he després. Fins a present no me'n so mai reprès, preant un mal per bé gran estimat. De vegades, la dona apareix en forma de senyal, per exemple amb els noms Llir entre cards, plena de seny. Llir entre cards, tant vos am purament, que més dolor com no en podeu amar, sinó d'amor que solen practicar los amadors amant comunament. Finalment, podem destacar Ausiàs Marc com un dels autors més importants de la nostra literatura. Té diferents visions de les dones, les veu reals i aleshores, depenent de l'experiència que ha tingut amb elles, les descriu d'una manera o d'una altra, però mai fins a arribar a l'idealisme. Després de les seues experiències amb les dones, sols creu en l'amor propi. Tot so cal mi d'uns plaguers per a pau menança. Gates me'n vau